En aquest informe de la Societat Espanyola d'Oncologia Mèdica eh, s'explicava que el gallet que hauria disparat els casos eh, estaria compost per contaminació, sedentarisme i mals hàbits, que una miqueta hi han sortit. Um, és curiós perquè jo crec que ja fa anys que hem incorporat la consciència que hem de deixar de fumar i fins i tot eh, ja per llei els paquets de tabac porten uns avisos eh, espaordidors que hem de fer esport, Uh, que hem de menjar bé, la dieta, és una qüestió que fa molt temps que se'n parla. Jo crec que en els últims anys, sobretot a, a països com el nostre, hem sentit a parlar molt de la necessitat de prendre el sol en proporció, d'una manera, manera moderada, però ara s'està incorporant a respirar aire net, o a, a, aire no contaminat, i descansar les hores que toquen. Mm? De tot això, què és el més important, doctor? Sense volta de fulla, el, la, els dos més importants és, és el tabac per ah, un fet molt senzill. Si demà desapareixés la planta del tabac, el 27% de tots els càncers desapareixerien. Jo no conec cap tipus de terapèutica que faci que tingui un impacte tan impressionant. Vale? El segon, a nivell mundial, eh? a nivell mundial, el segon seria l'alcohol, curiosament. I després hi ha una cosa que tothom oblida, que són les infeccions, vale? que, per exemple, alguns virus, el, el, el virus del papiloma, l'helicobacter pyloria per al càncer gàstric, etc. 20% dels càncers mundials avui en dia tenen relació amb una infecció, que també és molt bo, perquè, per exemple, amb, amb el papiloma virus hem aconseguit crear una vacuna, no? que si tu vacunes a les, a les noies als 12 o 13 anys, que és el que s'està fent, per exemple, aquí a Catalunya, pràcticament el que farem és que, com és una causa necessària per tenir el càncer, és probable que vostè i jo dintre d'uns anys pensem que el càncer de colloteria sigui igual que la varola, hagi desaparegut. Yeah. És un és una, diríem, un pensament preciós, no? Mm. I això és, és, és possible. Per tant, jo diria que aquests serien els, els casos més importants. Uh, la vigila de l'exposició al sol? És important, i sobretot, aquí potser seria el moment d'introduir una cosa que, que no hem comentat fins ara, no? I la qual, per exemple, la gent que fem prevenció i que treballem amb oncologia estem molt preocupats, que és la creació d'hàbits saludables infantils, a la infància, perquè és l'única forma que es creen els, els hàbits quan es fa des de petit. No? Hem de tenir en compte que el sol produeix alteracions moleculars de les nostres cèl·lules de la pell eh, i és un efecte cumulatiu. Per tant, si tu des de molt petit la gent no té una mica de cura, cosa que ha canviat, i això estic absolutament d'acord, ha canviat totalment últimament, per què? fins i tot, per exemple, l'Institut Català d'Ecologia, una de les nostres companyes, va aconseguir que el Teo, el famós Tabeu, canviés. El Teo, el Teo tenia un compte a la platja, en el qual anava despullat, sense gorra i res, i vam aconseguir que el Teo canviés i li posessin una camiseta i li posessin una gorra. Vale? Amb la qual cosa, eh, què vull dir amb això? que és molt important des de petits intentar que totes aquestes coses que estem dient eh, ja siguin, diríem, naturals. Naturals. Per tant, probablement començarem pels potitos bleddine, els potitos petit que els nens no toleren exactament bé el seu gust i conseguiríem el millor que la gent tornés a menjar espinaques com menjava popelle.